Entrevista al senyor alcalde de Llaurí. Després d'un mes en el càrrec, podria fer-nos un balanç de l'actual situació de l'Ajuntament? El primer que ens ha cridat l'atenció és la gran desorganització en la confecció del pressupost degut a l'embargo, en els pagos de les factures, en la comptabilitat, en què no tenim un euro en tesoreria i, a més, una gran desorganització en el que és el poble, ja que pareix que així cadascú fa el que vol sense seguir les normes bàsiques, palpant-se la falta d'autoritat. Algo que pensem reconduir. També ens hem trobat que a 20 dies de festes no s'havia contractat res per l'anterior equip de govern. Sabem que hi ha un fum de problemes al nostre Ajuntament. Vostè quina creu que és la màxima prioritat del poble? Crec que la màxima prioritat hauria de ser fer un pla de sanejament econòmic que poguera intentar solucionar els problemes que tenim de forma real. Estem treballant en aquest pla i ja ens hem reunit amb tots els acreedors per tal de buscar les solucions. Quina és la situació econòmica actual de l'Ajuntament? La situació econòmica actual és la de bancarrota total. Si fos una empresa privada estaríem en quebra. Els deutes són aproximadament d'uns 5 milions d'euros, que per fer-nos una idea és unes 8 vegades més del que recaudem per tots els contractes. Tan greu és la situació que les subvencions que ens venen des de la Diputació o de les conselleries també estan embargades i les empreses i persones que fan obres per l'Ajuntament no cobren. Com no cobren, el que fan és presentar-nos noves demandes judicials per impago. És això el motiu de la baixada de sous de l'alcalde i d'un dels regidors? Sí, entre altres. El que hem fet és adaptar els nostres sous al pressupost de l'any 2001, que és el que està en vigor, i que contemplava un únic sou a l'Ajuntament. Ara cobrem 2 persones, però mig sou a cadascú. Jo cobre 700 euros bruts al mes i Anna cobra 1.100 euros bruts al mes, que és equivalent a un dels sous de l'anterior equip de govern. Un dels problemes més greus que n'hi ha en el poble és la cantera. S'està realitzant alguna actuació per part de l'actual corporació? Portem un mes a l'Ajuntament i estem recollint informació respecte a la situació en la que es troba actualment. Tenim que conèixer de forma real quina és aquesta situació per a tindre els elements necessaris per actuar en conseqüència. Pot Llaurí permetre's el lujo en aquest moment de tancar la cantera? El tindre la cantera oberta no és ningú luxe per a Llaurí, sinó més bé tot el contrari, ja que les molèsties que venen patint els nostres veïns durant anys i anys no valen, sobretot des del carrer Sant Vicent, no valen els diners que paga la cantera a l'Ajuntament i que estan fixats per un conveni signat entre Bernardo Sanz, quan era alcalde, i la cantera. El nostre treball va encaminat a buscar el benestar dels nostres veïns, que al fi i al cap són ells qui ens han posat a l'Ajuntament. I anem a fer un esforç i a que aquelles coses que puguen contribuir a alcançar aquest benestar. Quina és la contribució anual de la cantera a l'Ajuntament de Llaurí? Pel conveni signat entre Bernardo Sanz, quan era alcalde, i la cantera, uns 3.000 euros mensuals. I podria dir-nos en quina situació es troba actualment la cantera del barranc de Canet? La cantera del barranc de Canet té llicència d'apertura per silenci administratiu, també en l'època de Bernardo Sanz com a alcalde. He demanat l'expedient i el projecte a Mines per tal de conèixer tota la realitat d'aquesta cantera. Però la intenció d'aquest equip de govern és que no ens obliga i estem treballant en aquest sentit. Un altre dels problemes greus del nostre poble és la circunvalació, o la falta d'ella, sobretot ara en estiu. Tinc entès que la gent ha presentat moltes queixes. Què s'ha fet al respecte? Bé, així entrarem a l'Ajuntament el dia 9 de juliol. El dia 10 vaig demanar una entrevista amb el diputat de Carreteres i amb el president de la Diputació. El que passa és que la Diputació encara no estava constituïda per els diversos recursos electorals fins el dia 16 de juliol. Per tant, no hi havia ninguna persona encarregada de carreteres. El 24 de juliol, una volta ja constituït, vaig demanar cita amb don Enrique Crespo, que és l'actual diputat de Carreteres, i estic a l'espera que confirme la fetge de la reunió per parlar de la circunvalació del poble, mentre no podem adoptar ninguna decisió a aquest respecte fins que no parlem amb ell. El mateix va passar amb el president de la Diputació, Alfonso Rus, que estem a l'espera que ens doni hora. Un altre punt del nostre programa electoral i que preocupa la gent és la reubicació del repetidor de telefonia mòbil. S'ha adoptat alguna mesura al respecte?
El primer que s'ha fet és obrir un expedient administratiu per recollir la informació. El següent que vam fer és elaborar una ordenança reguladora de la instal·lació d'antenes de telecomunicació al nostre terme municipal. Després, el que farem serà requerir a l'empresa el compliment d'aquesta ordenança que s'elaborarà, per supost, dins de la legalitat vigent. Què passarà amb els recursos que varen presentar els veïns del nostre poble contra el PAI, Hort de Llinares i el concert previ? Este Ajuntament va resoldre tots els recursos presentats per els veïns, complint allò que diu la llei de procediment administratiu que ens obliga a resoldre'ls, cosa que antes no es feia. Vol dir en això que no es tramitaran molt d'espais que van aprovar l'anterior corporació? Sí, alguns d'espais seran desestimats si no compleixin la llei. I això comportarà algun tipus d'indemnització a aquestes empreses? Al nostre pareixer no va comportar ninguna indemnització. Si respectem la llei no hi haurà indemnització. Respecte a la proposta d'una biblioteca que s'ha fet a la pàgina web del nostre partit, què hi pensa fer al respecte? En aquests moments és impossible tindre una biblioteca com a tal. Ara bé, anem a intentar habilitar un local en l'edifici multiusos que pugui suplir les carències que tenim en quant a biblioteca, però no deixarà de ser un parche. Després de tants anys d'esperar que algun alcalde solucionara els problemes del poble, ara els seus votants esperen que vostè en aquests 2 anys resolga algun d'estos problemes. És conscient d'esta gran responsabilitat? Sí, sóc conscient. He posat en marxa ja molts dels punts que estaven al nostre programa electoral. El mes en què hem entrat a treballar a l'Ajuntament no ajuda a veure els resultats, però a poc aniran veient. L'organització de les festes ens ha absorbit moltíssim del nostre temps. Estem dedicant moltíssimes hores a l'Ajuntament per tal d'intentar normalitzar-lo. Hem posat en marxa una escola de futbol 7, però que depèn de si s'apunten o no xiquets el que sigui una realitat. També estem treballant per obrir un pàrquing de camions, del qual ja tenim cedits els terrenys. Hem destinat una subvenció per a alcalde a acabar la guarderia, però serà la Diputació la que adjudicarà l'obra i no l'Ajuntament, perquè nosaltres ho tenim en la mà. I quant de temps pensa vostè que tardarà en inaugurar-se la guarderia? Mínim un any per tal de finalitzar-la és el que jo crec. Doncs ja està tot. I moltes gràcies per el seu temps i esperem tornar a entrevistar-lo més endavant per a que la gent sàpiga de primera mà tot el referent a la marxa dels assumptes municipals. Bé, jo el que vaig a dir-vos és que continuarem utilitzant aquesta via de comunicació entre gent de Llaurí i la gent que ens segueix. És una primera prova la que fem ara i a veure si el resultat és correcte. Però és una manera de que tingueu de primera mà la informació del que està passant a l'Ajuntament i això és el que n'hi ha, no el que vos podeu contar el veí o la veïna. Això és el que n'hi ha en l'Ajuntament a dia d'avui. Moltes gràcies i continueu visitant la nostra pàgina de Gent de Llaurí. Gràcies.